que internet és la immediatesa i és la manera d'arribar a tothom. També, quan parlem d'art, durant molt temps sempre havia d'haver algun intermediari, no? Havies de tindre un marxant, un galerista o algú que decidís quin era el teu públic i qui portés la teva obra a aquest públic determinat. I amb les xarxes socials és molt fàcil perquè tu tens un mur, vas pensant el que fas, és una mena d'aparador, i els clients o els seguidors ja van arribant sols i llavors arribes a moltíssima més gent. El fet de poder tractar directament amb el client em sembla algo molt transparent i molt de veritat. Crec que si no creus en tu o no et saps mostrar o trobar els contactes o mantenir les xarxes, ara és molt important. Tot això és una part que, mira, malauradament és molt important. Vull dir, malauradament ho dic perquè a vegades a mi no arribo tot. Bueno, és com que et dic, ostres, és que ara haig d'actualitzar el Facebook, últimament em fa bastant de mandra a vegades, no? Però s'ha de fer perquè així la gent veu el que fas, no? I també tens rebuda i feedback, i és com alimentar-ho tot. Ja no hi ha aquestes fronteres tan marcades i abans era com molt elitista l'art, potser era més elitista, no? I hi havia els agents, no? Els representants que et venien a les galeries i tal. Ara jo no sé quin paper tindran les galeries, de veritat, que no ho sé, perquè jo molts cops venc les obres directament, clar, miren Joana Santamans, tenen el meu telèfon per internet i compren les obres. Clar, suposo que quan tens una galeria que et ven moltes coses i et tracta bé, doncs tens un compromís, però no sé, l'altre dia em plantejava això, no? Què està passant amb tota aquesta escena del mercat de l'art.